Per celebrar els seus 25 anys dalt dels escenaris, els Laxen han repassat els hits de la seva discografia en alguns concerts de celebració. L'últim, el dia 15 d'octubre a casa seva, al Vendrell. L'hoquei patins és un esport que els últims anys està repuntant a casa nostra. Un clar exemple és la recuperació a Tortosa d'un club d'hoquei. Després de 20 anys de no tenir equips en aquesta modalitat, exjugadors d'hoquei de les Terres de l'Ebre han volgut donar un impuls a aquest esport creant el Club d'Hoquei Tortosa i fomentant la pràctica d'aquesta activitat esportiva entre els més petits. Posar-se els patins, agafar un estic i jugar a hoquei torna a ser una realitat a Tortosa. Un grup de jugadors de les Terres de l'Ebre ha implantat després de 20 anys l'hoquei patins a aquesta població. Va ser la iniciativa d'alguns veterans que ja ens va tocar tindre fills per l'edat i podrien tornar una altra vegada a començar. I de fet n'hi havia alguns que estaven embotits amb el club Patim Posta i el fet de encara estar dins de l'hoquei, això va facilitar que l'any passat anem a fer l'escola ja d'una vegada i a partir d'aquí l'any passat vam començar en 4 xiquets, vam acabar en una vintena llarga de xiquets i enguany hem acabat en una trentena i així estem en xiquets tenim de 4 a 8 anys. Per què tant de temps? No t'ho sabria dir, això. No sé, a vegades sempre hi ha una junta que ha durat molts anys i ha estat promovent l'hoquei i tot això, igual són els pares dels que van començar l'hoquei, i aquests ho deixen i després sempre costa que un altre agafi el carro i tal, i això a la llarga crea un forat entre nivells que a poc això va fent l'extinció dels clubs en aquest sentit. I aquí baix estem a molts de quilòmetres del que és la cuna del hoquei i també és més difícil mantenir les coses. La recuperació de l'hoquei patins a la capital del Baix Ebre s'ha convertit en una alternativa per a molts nens i nenes en la pràctica esportiva i en una solució pels pares. Fantàstic, ha sigut una experiència fantàstica perquè jo em trobava en la situació minoritària, que s'hi troba poca gent, de tindre un xiquet que no sap ben bé quin esport fer, té clar que no li agrada el futbol, que són els menys, això sempre, però no li agrada el futbol, en el qual ja se troba una mica descol·locat. I llavors ens vam enterar que començava el Club Hoquei Tortosa, se va provar una tarda uns patins, li va encantar l'experiència, la sensació, i ja està, i ha sigut un no parar. O sigui que per mi, benvingut el Club Hoquei Tortosa, així és com ha començat. Jo crec que la gent està il·lusionada, no?, de ser sentit. Molta gent que et troba pel carrer i els que feien, ostres, que bé, quin goig, és veritat, no s'ha hagut d'acabar mai l'hoquei i jo crec que hi ha molta motivació i jo diria que és un esport que s'haurà de posar de moda, si no ja està ja s'haurà de posar de moda, perquè és necessari i és històric. Amb la posada en marxa del Club Hoquei Tortosa, la Federació Territorial de Patinatge recupera un terreny que s'havia perdut en els darrers anys. Actualment, l'hoquei patins arriba al miler de jugadors en tota la demarcació. Podem dir que fa 2 o 3 anys que l'hoquei està per damunt de tots els esports territorials, estem en un nivell de més de 1.000 llicències des de la base fins als equips d'hoquei lliga i jo crec que és una època, uns anys d'esplendor i de joia per part de l'hoquei. Enguany, si anar més lluny, tenim 20 equips de prebenjamins, 16 equips de benjamins, que és el que és la base, que és el planter de l'hoquei. Tenim des de Tortosa, Amposta, fins a Calafell, Vendrell, Reus, Vila-seca. Crec que estem cobrint tot el territori i crec que és una joia que, per exemple, una escola com la de Tortosa, que feia molts anys que no existia, ha tornat a reeixir i torna a treballar. En temps de crisi econòmica, una bona feina feta des de la base pot ser l'eina que ha de permetre als clubs abaratir costos a l'hora de tenir un primer equip competitiu. La mostra la trobem a l'Hoquei Lliga, on després de molts anys hi torna a haver 3 equips de la demarcació a la màxima categoria, el Reus Deportiu, el Club Esportiu Vendrell i el Club Patí Calafell. Aquí a Catalunya sempre és un esport molt arraigat, molt nostre, l'hoquei patins és un esport bastant famós aquí, i el fet que ara a l'Hoquei Lliga coincideixin tants equips d'aquesta zona del Penedès, el Reus, tota la zona aquesta d'aquí, ha donat més ressò mediàtic, potser també el fet de les xarxes socials que la gent està insistint bastant més,
I bueno, doncs, tot això fa bé a l'hoquei i doncs, tothom suposo que estem molt contents, tothom que viu aquest dia a dia, que ara que també el fet de la retransmissió dels dilluns i això tingui més ressò mediàtic, doncs tots estem contentíssims i apassionats els que vivim aquest esport del dia a dia, no? Abans sí que l'esport, no el primer però el segon o el tercer era el hoquei, i ara per causes externes a nosaltres i a vosaltres la cosa ha baixat bastant, però sí que havia estat molt de moda, la gent omplia els pavellons, els nens donaven moltes ganes d'entrenar i ara no em diguis el per què, perquè jo tampoc no el sé, suposo que la societat, perquè els nens ho tenen tot, els pares s'acomoden bastant i jo personalment dono molta culpa als pares en aquest aspecte, i jo soc pare del nen, però sí que la cosa ha canviat molt, però ara, com diu Roger, crec que està ressorgint una miqueta l'esport, estan venint entrenadors que estan vinguent que van aprenent, que van a cursets, que van a coses perquè aquest esport segueixi tirant endavant, i ho estan posant en pràctica amb els nens, i si a sobre ho reforcem amb jugadors de l'èlit que vinguin a donar un cop de mà amb aquest esport, tot això benvingut sigui i esperem que sigui per molts anys. Aquí jo crec que hi ha com un petit forat negre que s'ha descuidat des de fa molt de temps i ara el nivell, si mires 20 anys enrere, la gent s'ha anat curtint amb els més grans. Potser hem descuidat una mica el fet dels que estan a l'èlit preocupar-se d'aquest esport i de que segueixi creixent. I ara potser estem visquent un buit a nivell qualitatiu, s'ha sofert un canvi bastant a la baixa. I potser ara, al veure que l'hoquei està qualitativament una mica per sota de anys enrere, una mica sortim al rescat tots, de dir, hosti, hem de cuidar la gent de baix perquè torni a ressorgir d'aquí 5, 6, 7 anys i es torni a viure que hi hagin pavellons plens, que la gent s'ho passi bé veient el hoquei, potser el nivell aquest augmentar-lo un altre cop i que la canalla pugi i ho faig amb devoció. Hi ha molta gent ara, molts nens petits que ho fan per fer, que no tenen aquesta passió potser per l'hoquei, que et venen després de l'escola per una activitat extraescolar perquè els pares es descuiden i deixen el fill allà, i una mica canviar aquesta mentalitat, no? Així doncs, l'hoquei patins treballa per fer-se un lloc entre els esports més populars i demostrar que amb esforç i una aposta de futur, els èxits arriben tard o d'hora. Doncs d'aquesta manera posem el punt i final al programa d'avui. Gràcies un dia més per haver-nos acompanyat i us esperem la setmana que ve amb més històries de les comarques tarragonines.